canal o pou al qual es pot accedir a l'aigua mitjançant una sèrie de grades o escales. En regions on es parla hindi, els baoris poden ser anomenats com a baudi, bauri, baoli, etc. I en regions on es parla marwari poden ser anomenats com a bab. Originalment, els baoris s'utilitzaven per garantitzar l'accés a l'aigua durant els temps de sequia, ja que l'aigua era considerada sagrada des dels temps dels Vedes. Els baoris són molt comuns a Índia i a Pakistan, i a part de ser pous, també s'utilitzaven com a altres recursos. A l'Índia es poden trobar múltiples baoris, però el més famós, sens dubte, és el Chand Baori, una famosa cisterna esglaonada situada al poble de Baneri, que quasi no supera els 1.000 habitants. Baneri està a prop de Jaipur, a l'estat indi de Rajasthan. La llegenda del Chand Baori diu que va ser construït en una sola nit i que l'objectiu de que tingués tanta profunditat era de que ningú pogués recuperar una moneda en cas de que caigués al fons del pou. El Chand Baori està situat davant del temple Harshad Mata i el Chand Baori va ser construït, segons es creu, a l'any 800 després de Crist pel rei Chand de la dinastia Chahamana i és considerat un dels baoris més grans i profunds de l'Índia. Té 3.500 graons en 13 nivells i arriba a una profunditat de 20 metres. Aquest baori està excavat en forma de piràmide invertida a partir d'una gran planta quadrada, de 30 metres de costat. Aquesta important superfície li permetia recollir directament un màxim d'aigua al període de monsons. Un dels costats del baori consta de 3 plantes amb sales construïdes retirades, que s'obren a 2 terrasses. Per sota hi ha una gran sala, on hi ha 2 galeries que sobresurten directament sobre l'aljub, per davant d'un pou que es submergeix directament a l'estany. Al mig, un emissari torna a l'aljub l'aigua recollida per les cobertes i terrasses d'aquesta part del pou. I aquesta sala descansa sobre 2 pilars massius que serveixen de contrafort al conjunt. El baori està envoltat per un mur de tancament per protegir el seu accés. Els capitells de les columnes de la planta superior mostren que aquestes sales han hagut de ser dissenyades per acomodar el raja i el seu conjunt per poder fer les ablucions rituals abans d'entrar al temple situat just a l'altra banda. Les galeries adossades al mur de tancament serveixen com a magatzem per als fragments d'escultures recuperades de les ruïnes del temple Harshad Mata i d'altres petits temples dels voltants.